L'Escolania de Montserrat va fer el passat 24 d'octubre el primer concert del curs 2014-2015. L'església parroquial del Vendrell en va ser la seu, que es va omplir per veure i escoltar en directe el conjunt coral montserratí. Aquest concert també es va convertir en el debut del seu nou director, Llorenç Castelló, que s'ha fet càrrec de la direcció musical de l'Escolania des del mes de setembre. El repertori triat per aquest concert, que va ser un homenatge a Pau Casals quan es complien 41 anys de la seva mort, incluïa peces dels mestres de l'Escolania i tradicionals catalanes. En especial, del mestre Pau Casals van cantar Cançó a la Verge, Oració a la Verge de Montserrat i Nigre Sum. Hem dedicat a fer una primera part de música montserratina que abarca des del Llibre Vermell, el segle XIV, fins ben bé al segle XXI, amb el meu predecessor, amb música del Bernat Vivancos, i una segona part que l'hem dividit en dos blocs. Hem fet música tradicional catalana i un altre petit bloc que, ja que estàvem al Vendrell, doncs em vam trobar dient poder cantar peces que el mestre Pau Casals doncs va fer un expressament per Montserrat, però alguna sí que la va fer expressament per Montserrat. I vam trobar que quin lloc millor que per cantar aquestes peces també a casa seva, no?, al Vendrell. Si el concert de divendres 24 d'octubre va ser l'estrena a Catalunya, tres dies més tard va tenir lloc el debut internacional d'enguany. Dilluns 27, l'Escolania va cantar a Rottenbach i divendres 29 a Passau, dins la gira alemanya. En aquestes dues actuacions, el cor va oferir peces del seu repertori montserratí i cançons populars catalanes. El proper concert de l'Escolania tindrà lloc el divendres 28 de novembre al Teatre Clavé de Tordera, mentre que el 19 de desembre faran el ja tradicional concert solidari, que en aquesta ocasió serà a benefici del Centre Obert Joan Salvador Gavina, a la parròquia de Sant Agustí de Barcelona.